eh, amb este collage de convenis que, que subscrivim amb l'Ajuntament de, de Benicarló, que van des de l'àmbit més cultural a l'àmbit educatiu basat en la cultura i a, i a l'àmbit de les oportunitats turístiques, venim d'alguna manera a completar tot aquest espectre d'oportunitats per a que la gent jove de Benicarló pugui tindre la mateixa oportunitat de formar-se en matèria musical que pugui tindre el jove que viu en la capital, per a que a aquestes instal·lacions del Conservatori de, de Benicarló puguem beneficiar-se tota la comarca i en aquesta estructura comarcal eh, seguir mantenint la, la, la força que evidentment les societats musicals tenen en tot el nostre territori. En any la Diputació de Castelló va aportar los a les societats musicals de la província de Castelló més de mig milió d'euros perquè entenem molt clar que, que la música no és només una activitat cultural sinó que és una activitat de formació en valors i de sí eh, i de test lliure per a molta gent jove de la província que sense dubte va clarament en sintonia en els valors que volem que la nostra societat tingui de cara al futur.